Els Mossos d'Esquadra han detingut tres homes de 41, 39 i 25 anys, veïns de Canovelles, com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública en la seva vessant de tràfic de drogues. Els arrestats, que controlaven un punt de venda molt actiu al municipi, van ingressar a presó el passat 10 de maig, després que el dia 8 els agents registressin el pis. En el registre van intervenir 2 quilos de cocaïna, prop de 9 quilos de xix i més de 80.000 euros provenents de la venda d'estupefaents. També van trobar rellotges d'alta gamma, telèfons mòbils i càmeres de fotos, entre d'altres. La investigació, que s'ha prolongat durant 4 mesos, ara està tancada i ha permès la detecció de 3 homes, 2 dels quals amb diversos antecedents.